I ara anem a conèixer la història de Carmina i de Susana, dos germanes d'Alboraya que pateixen una malaltia rara anomenada síndrome de Morquio. És una malaltia hereditària i degenerativa que els impedeix que els ossos es desenrotllen amb normalitat. El seu cas és excepcional perquè les dos han superat els 35 anys, quan l'esperança de vida d'estos malalts no passa dels 16. Una vida normal, però en unes limitacions, clar. Necessitem ajuda per moltes coses del dia a dia, cada vegada més, perquè és una malaltia degenerativa i per molt que no vulguis, clar, vas notant que el que fa un any i dos feies ara no pots. Però Carmina i Susana són dos lluitadores, treballen, viuen independents, són un exemple i una esperança per als pares dels xiquets que, com elles, tenen la síndrome de Morquio o alguna altra classe de mucopolisacaridosi. Els xiquets ens pregunten: ¿y tenéis coche y conducís y esto y lo otro? Y nosotros sí. I ells veuen que nosaltres estem ja en el que ells volen. La seua és una malaltia rara que no té tractament i que sobretot afecta a l'estructura òssia dels malalts, però també a òrgans vitals com ara el cor. No és habitual superar els 16 anys de vida, per això el seu cas és tan excepcional. Sense medicació, però i sense saber-ho, hem lluitat per, de certa manera, poder arribar a l'edat que tenim. Eixe esperit de superació les ha dutes a organitzar esta nit un concert a la sala La Protectora de València per a recaptar fons. A replegar diners per poder acabar de pagar als investigadors que estan esperant per poder seguir ja el tractament que ja cure més o menys d'una els síndromes de cada un. 4 grups valencians de rock col·laboren amb esta iniciativa.